Són les 10:40, 41 minuts. Si volen parlar, no sé si se podria dir com de divorcis per partida doble, Joana, no? Ara ho explicaràs millor. És una cosa curiosa de la que avui volem parlar-vos. Posam, per si voleu, un cas pràctic. Una parella ha comprat una propietat a través, òbviament, d'una hipoteca, decideix separar-se i un dels dos membres de la parella també es vol desvincular del tot d'aquest contracte hipotecari del qual forma part. És a dir, vol que l'hipoteca ja no estigui en el seu nom. Una cosa que sembla que és molt complicada, però que se pot fer. Sí, en termes bancaris, aquesta acció es coneix com extinció de condomini, fa referència a quan es vol dissoldre la propietat comuna d'un bé. I en volen parlar amb l'advocada de Futur Legal, amb Cristina Borrallo. Benvinguda de nou, Cristina, com estàs? Molt bon dia, molt bé. Cristina, què és més difícil, divorciar-nos de la nostra parella o del banc? Pues com vaig dir ja la setmana ja passada, vas avisar. És molt més difícil divorciar-se del banc que divorciar-se de la parella avui en dia, perquè és una problemàtica molt habitual. Desgraciadament, pues, bueno, hi ha gent que té un projecte en comú i finalment no pot ser i se divorcien, no? I una cosa és dividir el que seria la propietat, l'habitatge, dividir-ho, o arribar a un acord de dir, pues, te'l quedes tu amb el que ets jo, o si no hi ha un acord, anar al jutjat i que sigui un jutge qui digui a qui ha de pertànyer aquest bé, però una altra cosa seria qui se queda amb la hipoteca que havíem firmat tots dos. Clar, aquí el problema, bàsicament, és que necessitem el consentiment del banc. I clar, aquí s'obre una problemàtica molt habitual que nosaltres treballem conjuntament en el Departament Civil perquè són casos molt complexes. Clar, perquè en aquest cas seria una solució, no?, després d'una relació, una separació i un divorci, que algun dels dos se quedàs amb aquella propietat, l'altre se desvinculàs i aquí ja tots contents, no? Però moltes vegades és això, no?, que el banc no permet, per circumstàncies que siguin, que una d'aquestes dues persones se quedi amb aquesta propietat per mort de les seves condicions, el seu sou, etc. No? Seria una mica això? Clar, efectivament, aquest és el cas més comú. Per tant, clar, nosaltres a l'hora d'avaluar aquesta situació, el primer que hem de fer és comentar a l'entitat financera que estem en un procés de divorç, de separació, i li hem de mostrar el nostre borrador de quin serà el nostre conveni, si és un conveni de mutu acord. Per què? Perquè el banc pugui avaluar prèviament, si la persona que se quedarà hipoteca té els suficients nivells de lo que per ells serien riscos d'endeutament, no? Perquè, clar, aquesta persona que se quedarà hipoteca se quedarà tota sola, per tant, el banc perd una garantia, perd un titular d'aquesta escriptura. I quan el banc digui o doni el seu consentiment, després procedir a fer la divisió de la propietat. Però són casos bastant difícils, més ara amb la situació hipotecària que vivim. Fa uns anys no era tan complicat, però avui dia, desgraciadament, sí que ho és. I, per tant, abans de prendre la decisió de ficar en ja el conveni regulador o una sentència, una demanda en el jutjat per divorciar-nos, hem de fer el pas previ amb el banc. Primer divorciar-nos del banc i després divorciar-nos de la parella. I això és el que s'entén per extinció de condomini que parlaves, no? Que és molt fàcil de recordar, divorciar-se, no?, del banc, de la hipoteca, de la parella, però l'extinció de condomini com a tal és el terme que s'utilitza, no?, per parlar de tot això. Sí, l'extinció de condomini seria la divisió d'una propietat que en teoria és indivisible, perquè a vegades estem parlant d'un pis, no? Aquí, quan un compra de mutu acord un bé comú, no divideix les estàncies de dins del bé, sinó que s'entén que és a parts iguals, si no s'ha pactat el contrari, a parts iguals aquella propietat. Això vendria a ser la separació, no?, la desvinculació de la propietat dels comuners seria l'extinció de condomini. I després afegim el tema bancari si hi ha hipoteca. Si hi ha hipoteca serà una extinció de condomini amb una càrrega hipotecària també a dividir. I, Cristina, s'ha arribat en casos d'anar a judici amb el banc? És a dir, perquè el banc es manté ferm amb aquest no permet que tu surtis d'aquesta propietat perquè jo no tinc assegurat que l'altra part me pugui garantir, no?, el pagament. S'ha arribat a que se plantegi un judici per tal d'aconseguir sortir definitivament? Doncs, desgraciadament, això és el problema, no?, el problema principal de que no podem demandar en el banc perquè no admeti que una persona surti del préstec. Al final el banc va donar un préstec hipotecari a dues persones per comprar, per adquirir aquell habitatge, i en el moment que ells se divorcien és una qüestió aliena a l'entitat financera, són interessos separats i per tant l'entitat diu, escolta, m'apareix molt bé que tu te divorcis, però això no implica que te divorcis de jo. Per tant, si vols sortir-ne del préstec hipotecari, tu m'has de donar
una altra garantia. Val? Per tant, Una normalment... altra garantia, disculpa que t'interrompeixi, que ha de posar o donar la persona que se queda amb aquella propietat a damunt, no? Efectivament, en aquests casos els solem solucionar moltes de vegades, doncs si la persona que se queda no té suficients ingressos o suficient estabilitat econòmica, el que fem és ficar o ajudar aquesta persona que se queda amb una altra garantia, un altre bé immoble que pugui garantir aquesta operació de préstec o una altra persona que pugui avalar i ajudar, perquè si no és molt difícil. En aquesta equació entren moltes vegades els pares que han d'ajudar en els seus fills, que és una operació complicada també, no? Perquè imagina que després el teu fill no pot pagar el préstec i te poden prendre a tu el ca teva, no?, que tenies per avalar en el teu fill. Sí, efectivament, aquests casos, molt de casos, se solventen d'aquesta manera, que és introduint un nou titular o un nou avalista a l'operació, solen ser pares o familiars. Per tant, aquí sí que molta cura també de fer aquest intent tot sol, perquè un diu, mira, me divorciaré i ja està. Nosaltres normalment aquests expedients, que són bastant importants, treballem des de 2 departaments. Per què? Perquè tenen una rellevància molt important. A l'hora de plantejar la nova escritura en el banc, que vagis acompanyat. Per què? Perquè tal vegada aquella opció no és la millor. Pots cercar una altra alternativa, com seria anar-te en un altre banc tu tot sol, que sí que entengui que tu tens la suficient solvència, i cancel·lar aquesta hipoteca que tens avui dia en mutu acord amb una altra persona. O sigui que hi ha més opcions i el recomanable és que se vagi acompanyat en el procés, perquè és bastant complicat. Perquè també ja és prou complicat, per exemple, si hi ha un divorci en una parella que estan hipotecats en una propietat, decidir si una persona, per exemple, li ha de comprar l'altra part, no? És a dir, això ja és prou... També tu vols trobar en aquests casos, no? Quina quantitat m'has de pagar tu d'aquest pit, si s'ha revaloritzat, què suposa, no?, que jo me desvinculi, que això ja és prou complicat, també. Sí, hi ha casos de molta negociació, perquè em diu, val, jo me quedaré la propietat, però clar, la propietat, amb les condicions que té avui, l'hauríem de tasar per avaluar quina és la tasació, quin és el valor real que té aquesta propietat avui dia, i després alerta, perquè si jo m'he de quedar la hipoteca, a tu t'estic alliberant d'una obligació. Per tant, aquí haurien de fer una resta, no? És a dir, jo me quedaré la propietat, tenc un guany patrimonial, però alerta, perquè reduiré la teva obligació perquè t'estic alliberant de hipoteca. Per tant, aquí el resultat econòmic a vegades s'ha de fer amb molta de cura, perquè evidentment dius, val, jo t'estic donant una cosa, però també t'estic llevant una obligació amb el banc a llarg termini. No sé què és pitjor. No sé si ara que aquests dies no parlam de la situació habitacional i que fa que molta de gent no se pugui separar precisament perquè no se pot comprar o no se pot llogar tot sol un altre habitatge, si ara això passa manco. Fa uns anys sí que passava molt, no?, que hi havia moltes sol·licituds d'extinció de condomini precisament perquè les parets se separaven i un dels dos decidia, mira, jo me quedaré al pit, a casa o el que siga, però no sé si ara, amb la situació habitacional que tenim, és encara més complicat. És que és superinteressant el que està dient, perquè probablement s'arribi a molt més acords de viure plegats per aquesta emergència habitacional. Sí, és un tema que també vos volia comentar, perquè efectivament nosaltres estem detectant que darrerament les decisions que un prenia abans d'una manera molt més lliure, doncs ara no les podem prendre per una circumstància com la que tenim actualment, que és la situació alarmant habitacional que tenim a les Balears en concret, no? Perquè hi ha molta de gent que se veu encara amb la tessitura d'haver de conviure amb una persona, tot i que inclús a vegades estan divorciats legalment, però encara han de conviure perquè no poden trobar una alternativa habitacional per l'altra persona que ha de sortir o pels fills, perquè clar, també a vegades si tenen fills en comú, doncs el que han de cercar ha de tenir uns metres determinats i no poden trobar la solució, i molt de casos ara avui dia desgraciadament són aquests que planteges. Passa en situació de divorci, però també pot passar per herències, per exemple, que s'hagi de fer aquesta extinció del condomini? També solen donar-se aquests casos. Els més problemàtics són els temes de divorcis, perquè sol haver-hi la càrrega hipotecària. Normalment, els casos que hem vist, quan és per herència, sí que estem davant de supòsits que a vegades hi ha molt de comuners, arriben a heredar fills, nets, i tal vegada aquella propietat està dividida entre 4 o 5 o 6 persones en diferents quotes. Aquí estem parlant d'una extinció de condomini pura, diguéssim, perquè normalment no hi ha càrrega hipotecària perquè ja s'ha fet net amb els anys, i aquests casos són més fàcils de resoldre perquè, entre altres qüestions, si no se posen de mutu acord, escoltin, doncs ningú està obligat a estar en comú amb ningú, se posa una demanda i que el jutge dicti una subhasta, posi una valoració d'aquest bé i després que faci una repartició. Mira, jo m'he quedat amb una cosa que ha dit la Cristina, que ha dit no és fàcil i que si se fa, que un estigui ben assessorat, no? Perquè si ja vosaltres, els experts, podeu garantir que no és un procés ni
molt manco, ràpid ni senzill, que la gent estigui assessorada, sobretot per fer-ho de la millor manera possible. Estem davant noves situacions també, no? Com hem descrit, sorgeixen també noves possibilitats. Cristina Borrallo, des de Futur Legal, moltíssimes gràcies i que passis una molt bona setmana. Molt bon dia.